Bona nit. Terrassa torna a poc a la normalitat 48 hores després de les fortes ventades. Es continua treballant per reparar els danys materials i es continuen avaluant les destrosses. En parlem de tot això abans, però, d'altres qüestions en el sumari. Netegen el parc de Sant Jordi dels efectes de la ventada retirant els arbres caiguts. Sobretot es treballa per habilitar una zona de pas per creuar el parc. Es posa en marxa a Terrassa el servei d'intermediació en deutes de l'habitatge. S'adreça a persones que no poden pagar la hipoteca i ofereix assessorament jurídic i intermediació amb entitats financeres. Els Amics de les Arts serà l'escenari els dos propers caps de setmana del Camí dels Estels, un concert-espectacle en el que hi ha text, poesia i cançons tradicionals. La plantilla del Terrassa Futbol Club només vol pensar en futbol. Jugadors i cos tècnic ja preparen el proper compromís de Lliga a casa davant del Prat. Ho fan sabent que en qüestió de dies s'acabarà amb aquesta incertesa que viu el club, que ja prepara el traspàs de poders cap a Xuma Peralta. Demà arrenca a Sabadell el Campionat d'Espanya Absolut d'Hivern de Natació. El Club Natació Terrassa participa amb 18 nedadors, molts d'ells amb opció a medalla. Com els dèiem, l'Ajuntament permetrà iniciar obres per reparar els danys de les ventades sense esperar la corresponent llicència. Es donarà als promotors un termini de 15 dies per tramitar l'autorització amb l'objectiu de facilitar i agilitzar les reparacions. A poc, la ciutat torna a la normalitat. L'Ajuntament permetrà a persones i empreses afectades per les ventades i que hagin de fer reparacions a les seves propietats iniciar les obres sense esperar la llicència municipal. L'Ajuntament facilita que es facin les actuacions com abans millor i permetent tramitar l'autorització pels treballs de reparació en un termini de 15 dies. Tot i la necessària obtenció de la corresponent llicència d'obres, l'ordenança municipal preveu un procediment d'urgència com en aquest cas. I tot plegat es podrà fer omplint un formulari a través de la seu electrònica, evitant així desplaçaments. Aquesta és una de les mesures d'urgència que l'Ajuntament ha posat en marxa per pal·liar els devastadors efectes de la ventada de dimarts. Mentrestant, el consistori continua amb les tasques de neteja, reparació i normalització de la vida urbana, retirant els arbres caiguts i netejant la via pública de runa i escombraries. D'altres mesures que s'impulsen és la publicació a la pàgina web de diversos consells de consum adreçat a les persones que hagin patit danys en les seves propietats. Paral·lelament, s'ha concentrat en un punt a les oficines de la plaça Didó un servei per atendre els afectats per elements de la via pública, com arbres caiguts en propietats privades. Finalment, aquest divendres, l'alcalde Jordi Ballar visitarà alguns dels punts més afectats de la ciutat pel temporal amb el delegat territorial de la Generalitat, Fernando Brea. L'Ajuntament està centralitzant des de la plaça Didó les denúncies pels afectats per les ventades. L'objectiu és el de facilitar i agilitzar els tràmits per a aquelles persones que hagin patit danys. Dimecres ja s'havien atès una dotzena de damnificats. Aquest dijous ja són 26 les visites relacionades amb els efectes de la ventada. També es poden fer consultes a les oficines d'atenció ciutadana dels districtes i el 010. L'Ajuntament ha habilitat un punt d'atenció per als damnificats per les ventades a les oficines centrals de la plaça Didó. Es tracta de facilitar i agilitzar els tràmits per a aquelles persones que hagin patit danys provocats per elements de propietat municipal o bé acompanyar els ciutadans a les incidències amb asseguradores privades. L'alcalde de Terrassa ha signat un decret d'emergència per donar cobertura a les primeres necessitats que se sumaran al fons de contingència previst en el pressupost per a casos com aquest. Tot i això, l'Ajuntament confia en el suport de les altres administracions. En aquestes dues línies, o bé per una reclamació de responsabilitat civil a l'Ajuntament, que nosaltres, evidentment, els demanem les dades per facilitar tots els tràmits, o bé aquelles que, evidentment, són de particulars, que no són responsabilitat civil de l'Ajuntament, però que, evidentment, també si els poden acompanyar i aconsellar dels tràmits que han de fer, doncs és el que volem. A les oficines de la plaça Didó s'han centralitzat els tràmits en un punt ampliable depenent de la demanda. Aquest dimecres, una dotzena de ciutadans ja han tramitat la instància per sol·licitar la indemnització pels possibles danys causats per la ventada. Sí, és una obra al carrer d'una plaça pública, concretament de la part baixa de la Rambla, i és
clar, llavors ja no sé, el que ha de fer l'Ajuntament és retirar aquesta obra. No, senzillament l'arbre ha bocat a sobre el balcó. Ara, al moment que es tregui l'arbre, no sé sota com estarà. I si hi haurà més conseqüències que això provoqui, no sé, goteres... És que primer va caure un. Ara farà 2 o 3 anys va caure el segon. I ara han caigut tots. I clar, m'han caigut a sobre del pati, han trencat, diguem, la barana, i ara hi vam trucar als bombers i ens van dir si no hi ha perill, com anem una mica escopetejats, per dir alguna cosa, diu, demà vostè vagi a l'Ajuntament i explica el cas i li diran el que s'ha de fer. Vaig trobar un container a sobre de la motocicleta. Suposo que el vent el va desplaçar i va provocar que es caigués la moto i, en conseqüència, pues això, se'm destrossés el lateral, ratllades, els plàstics trencats i res. Durant el temporal, el telèfon 010 va atendre 1.200 trucades en un sol dia. Molta de la informació sol·licitada en aquestes trucades ara es canalitza a l'Oficina de Reclamacions d'Indemnitzacions. Des de l'àrea de consum de l'Ajuntament s'assessora els afectats pel temporal i també es negocia amb les companyies asseguradores. Des de consum se centren sobretot en el suport i assessorament a conflictes entre particulars i alerten de la lletra petita dels contractes. Un dels motius de consulta més freqüents són els talls en el subministrament elèctric. Poden trobar més informació al web www.terrassa.cat/consum. El Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa ha rebut una dotzena de consultes per tramitar incidències pel temporal de vent a les empreses asseguradores. Des de Consum se centren aquests dies en el suport i assessorament a conflictes entre particulars i alerten de la lletra petita dels contractes. De vegades et penses que ho tens tot cobert i després quan fas un sinistre et remeten a les condicions particulars del teu contracte i concretament allò que tu estàs reclamant doncs no està inclòs. No? Llavors el que s'ha de fer és fer la reclamació a l'assegurança i si no estàs d'acord reclamar al defensor de l'assegurat. Tot i això, i en casos excepcionals, com el temporal de vent del passat dimarts a Terrassa, el Consorci de Compensació pot assumir algunes situacions. En el supòsit que ens ocupa ara, que és el vent, si el vent supera els 120 km per hora, qui es fa càrrec és el Consorci de Compensació. Si no, la teva asseguradora. Però tu el que has de fer és comunicar-lo a la teva asseguradora i en el cas de que al final, que sembla ser que sí, que a Terrassa els vents van ser superiors a 120 km per hora, el que farà la teva assegurança és trametre la teva reclamació al Consorci de Compensació perquè siguin ells els que et compensin. Un dels motius de consulta més freqüent són els talls en el subministrament elèctric, un fet que s'ha de comunicar a la companyia i reclamar compensacions en cas que el tall s'allargui més del compte o si afecta els electrodomèstics i el seu contingut. La ciutat va recuperant mica en mica la normalitat després de la tempesta de vent. Els arbres i branques, que en molts casos han tallat carrers i vies de la ciutat, s'han anat retirant. No obstant, encara queden alguns punts visibles dels desperfectes de la ventada, com ara el Parc de Sant Jordi. Una de les zones de Terrassa més castigades i segurament la més emblemàtica afectada pel temporal és el Parc de Sant Jordi. Aquí, desenes de xipresos, pins, eucaliptus i alzines han estat tombats pel vent. Una brigada treballa contra rellotge per retirar els arbres afectats. Molts d'aquests arbres eren centenaris de l'època de la construcció de la Masia Freixa i eren considerats patrimoni del parc. Alguns fins i tot tenien un nom propi que els identificava. L'empresa Naturalia Jardiners és l'encarregada del manteniment del parc. Dimecres, l'endemà de la ventada, ja van començar a netejar les zones més afectades i sobretot habilitar una zona de pas per creuar el parc. Aquest dijous continuaven trossejant els troncs caiguts i preparant les restes per la seva retirada. Encara els queden uns dies de feina. Han caigut moltes espècies que eren exemplars ja històriques del parc i això és potser el que més mal ha fet. Els xipressos de l'entrada, que figuren a pintures de pintors de Terrassa, el patrimoni d'aquí d'Arbrat era molt important per la ciutat. I sobretot els xipressos aquests, els de l'entrada del parc, i bueno, pins, el cedre aquest, l'Amèlia, que és un exemplar molt gran, pins d'arbres de molta edat, no? Que recuperar això costa l'edat que tenen els arbres, vull dir, nosaltres ja no ho veurem. La Masia Freixa, avui seu de la Sindicatura de Greuges i del Servei de Turisme, no s'ha vist afectada pel temporal. En canvi, el bar-restaurant Dot, a la zona de pícnic, sí que ha patit alguns desperfectes, però menors, per la caiguda d'un eucaliptus i dos arbres més. Realment estàvem sortint, perquè quan vam veure que caia l'eucaliptus del nostre costat,
vam dir aquí marxem per potes, perquè ja l'altre anava aixecant les escales que tenim aquí darrere, el que teníem just al nostre darrere s'anava aixecant, feia aixecar les escales a poc a poc. Vam dir això d'aquí un moment es cau a sobre, va ser res, recollir ràpid, tot cap a fora i vam sortir, estàvem aquí a la barana i ens va caure a sobre. La campana es va enfonsar i llavors doncs, part de darrere de la façana, les fustes i així, tres paraigües d'aquí fora i a dalt de tenim uns boquetes, però bueno, tot el que podria haver sigut. Aquest matí, la part de l'arbre que havia caigut sobre la coberta ja s'havia tret, però no pas la part inferior del tronc, que per evitar accidents es retirarà amb grua. El restaurant ja ha recuperat la normalitat. La companyia Endesa ha emès un comunicat on assegura que s'ha restablert la pràctica totalitat del servei elèctric al Vallès. Un total de 575 clients de la companyia a la comarca continuaven aquest migdia sense subministrament elèctric com a conseqüència dels desperfectes ocasionats a la xarxa per culpa de la venta de dimarts, bàsicament als municipis de Terrassa, Rubí, Sentmenat, Sabadell, Castellà i Matadepera. En el cas concret de Terrassa eren uns 300, bàsicament dels barris de Campalet, de Vistalegre i Les Martines, tot i que la companyia assegura que ja està restablerta la xarxa gràcies en part a les feines de 577 efectius i 48 grups electrògens. Tot i així, no es descarten talls puntuals fins que no estigui reparada definitivament tota la xarxa elèctrica. I 14 persones continuen ingressades després de patir els efectes de la ventada de dimarts. D'aquestes, 3 estan a d'altres centres sanitaris i 11 a l'Hospital Mútua Terrassa. Segons fonts del centre hospitalari, una persona continua a semi-intensius, tot i que està estable. Hi ha 10 persones que estan en procés d'operar-se de fractures, sobretot de fèmurs i húmers. Terrassa compta amb més suport per la intermediació en assumptes d'habitatge. La Diputació de Barcelona ja ha posat en marxa a Terrassa el Servei d'Intermediació de Deutes de l'Habitatge i ho fa en col·laboració amb l'Ajuntament, la Generalitat i el Col·legi d'Advocats. El CID s'afegeix als recursos que ja presta el Consistori Terrassenc mitjançant l'Oficina d'Intermediació Hipotecària i de Lloguer. En aquest sentit, suposarà un reforç de 15 hores de feina setmanals i un ajut de 9.500 euros. A Terrassa, l'Oficina d'Intermediació ja ha tramitat 1.350 expedients, dels quals 144 s'han solucionat mitjançant dació en pagament. La Diputació de Barcelona posa en marxa a Terrassa el Servei d'Intermediació en Deutes de l'Habitatge i ho fa en col·laboració amb l'Ajuntament, la Generalitat i el Col·legi d'Advocats. El CID, com s'anomena, s'afegeix als recursos que ja presta el Consistori Terrassenc mitjançant l'Oficina d'Intermediació Hipotecària i de Lloguer. En aquest sentit, suposarà un reforç de 15 hores de feina setmanals i un ajut de 9.500 euros. El servei s'adreça a les persones que no poden fer front al pagament de la hipoteca de l'habitatge principal i els vol oferir assessorament jurídic i intermediació amb les entitats financeres, amb una cobertura territorial que també donarà servei als municipis de Rellinars, Matadepera, Viladecavalls i Ullastrell. Dir-vos que això és molt important perquè bueno, són poblacions que són més petites que Terrassa i els feia falta un servei com aquest que s'implantarà o que s'està implantant i que avui presentem. Es posa doncs, a la llum pública una qüestió, penso que és molt important, que és que la suma d'esforços doncs, acaba tenint doncs, uns serveis que realment afavoreixen la societat. Donar resposta a una de les problemàtiques socials més greus que hi ha en aquests moments, que afronten moltes persones i moltes famílies doncs, que s'han vist afectades per la crisi econòmica. A la mesura del que podem, intentem doncs, contribuir a solventar aquesta qüestió realment dificultosa avui en dia per moltes famílies. La Diputació de Barcelona està desplegant aquest servei per tota la demarcació. De moment, estan funcionant 19 punts d'atenció que estan assessorant 1.228 famílies. El 2015 l'objectiu és arribar a la trentena. Les dependències del nou Arxiu Històric Comarcal de Terrassa han acollit aquest dijous al matí l'assemblea plenària de la xarxa d'entitats Terrassa Educa. La primera part del plenari ha servit per fer la presentació oficial de 4 entitats adherides a la xarxa. Aquestes són l'Arxiu Històric Comarcal de Terrassa, l'Associació ALBA, l'Associació de Persones Sordes, APESOTE, i el Bici Terrassa Club, el BITER. La sessió plenària de la xarxa d'entitats Terrassa Educa ha estat presidida pel tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social i regidor d'Educació, Manel Pérez. Pérez ha estat acompanyat del director de l'Arxiu Històric Comarcal de Terrassa, Joan Soler.
I l'Ateneu Terrassenc del Passeig del Vapor Gran ha estat l'escenari aquest dimecres d'una xerrada amb motiu del Dia Internacional dels Drets Humans. L'acte ha portat per títol La lluita pels drets humans. La conferència ha anat a càrrec de Joan Tamayo, advocat i membre de la Comissió de Defensa dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats i president de l'Observatori dels Drets Socials de Terrassa. Cada 10 de desembre se celebra el Dia dels Drets Humans per recordar que el respecte als drets bàsics i inalienables de totes i cada una de les persones. El dia va ser proclamat per l'Assemblea General el 1950 i la data elegida coincideix amb l'aniversari de l'aprovació el 1948 de la Declaració Universal dels Drets Humans. I la nova formació política Podem Terrassa continua vertebrant la seva organització a la ciutat. El Cercle de Terrassa celebrarà unes primàries per configurar el seu Consell Ciutadà. Hi ha dues candidatures, inicialment. Una d'elles desperta Egara i l'altra és Claro que Podemos, la qual s'ha presentat aquest dimecres a la tarda a Terrassa. Ho ha fet al Centre Cívic de Canaurell, on l'equip Claro que Podemos ha exposat la proposta que ha preparat per la gestió de Terrassa en els pròxims anys en el marc de Podem Terrassa. Des del 6 de desembre passat està oberta la campanya interna perquè les diferents candidatures de la formació exposin a la ciutadania les seves propostes. Aquest període acabarà el dia de Nadal per posteriorment obrir el període de votació que es farà del 26 al 30 de desembre. Els ciutadans inscrits a Podemos a través d'internet a la pàgina podemos.info tindrà dret a vot. I l'Auditori Municipal ha acollit aquest dijous al matí la tradicional cantada de Nadales de l'Escola El Vallès. Més de 490 nens i nenes han participat en aquesta cantada pertanyent als cursos que van des de P3 fins a 6è de primària de l'Escola El Vallès, situada a la carretera de Martorell, al barri de la Cogullada. Durant aquest mes de desembre són molt els centres escolars que organitzen activitats relacionades amb les festes de Nadal, com aquesta que s'ha viscut avui a l'Auditori. Els propers dos caps de setmana, la sala d'actes dels Amics de les Arts acull la proposta nadalenca de l'entitat d'aquest any. El Camí dels Estels és una producció conjunta del Cor Montserrat i l'agrupació de teatre. La història està basada en el poema de Thomas Stearns Eliot, El viatge dels Reis Mags, que ha adaptat Antoni Perearnau expressament per aquest muntatge. Els autors ho defineixen com un concert-espectacle en el que hi ha text, poesia i cançons tradicionals. En aquest viatge s'hi van intercalant històries, contes, poemes i les cançons que canta el cor, també totes basades en poetes, doncs, el Salvat Papasseit, el Miquel Martí Pol, l'Espriu, tota una sèrie dels poetes més coneguts de casa nostra. El Camí dels Estels ja el va representar els Amics de les Arts fa uns anys, però aquesta vegada s'han introduït alguns canvis. Que només eren els tres reis, però nosaltres vam fer la proposta que aquests tres reis primer apareixen, que ja són grans i comencen a explicar una història, i tota la narració de la història la representen els reis joves, com si fos una cosa en present. O sigui que hi ha els tres reis més grans i els tres reis joves. L'espectacle està ideat perquè sigui un concert participatiu i que el públic ajudi a cantar les cançons més tradicionals. El Cor Montserrat, que posarà 36 cantaires sobre l'escenari, estarà dirigit pel seu nou director, Francesc Vallès. Les representacions seran els dissabtes a les 10 de la nit i els diumenges a les 6 de la tarda. Com han pogut veure, el que hem vist és la presentació del concert de Nadal dels Amics de les Arts. Ara sí, anem a veure la cantada pertanyent als cursos de P3 i fins a 6è de primària de l'Escola El Vallès. Ara sí, moment pels esports. Joan, amb un Terrassa que sembla que té força encarat, no, el futur? Sí, un Terrassa que ara mateix ja sembla ser que tingui totalment estabilitzada la situació institucional del club, però ara, evidentment, el que importa als jugadors i també, evidentment, que el cos tècnic és pensar en els propers compromisos. Com diem, de moment aquest Terrassa pensa en el proper compromís de Lliga contra el Prat.
una Terrassa que de moment viu amb certa comoditat aquesta pau institucional del Club Agarenc, però com diem, amb la mirada posada amb el proper partit de diumenge a l'Olímpic contra el Prat. La pau institucional sembla de moment haver arribat al Terrassa Futbol Club. Els jugadors van cobrar divendres en el que ha de significar l'últim pagament fet per Jesús Fernández com a president de l'entitat. De fet, en els propers dies s'efectuarà el traspàs de poders i el grup empresarial que encapçala Xuma Peralta es farà càrrec de la gestió del club. Només falta la signatura, tot i que l'equip de confiança de Peralta ja fa dies que hi treballa. Jaume Bonet, tècnic, entre d'altres, de Nàstic, Sabadell o Gavà, serà el nou director esportiu. I tot sembla indicar que Enrique Martín serà el màxim responsable del futbol base. David Pirri, tècnic del primer equip, celebra que tot s'aclareixi el més aviat. Ha dicho que está en un proceso y que bueno, hay que esperar, están solamente a expensas de firmar. Sí, bueno, siempre y cuando estén todos al día y se ha cobrado y más o menos el están al día con ellos, pues sí, eso quieras que no, pues tranquiliza. Des del punt de vista purament esportiu, la plantilla ja prepara el proper examen de Lliga. Serà diumenge contra el Prat, el rival més en forma de la competició les últimes 5 jornades. El Terrassa tindrà una nova oportunitat d'accedir als llocs de play-off, del que li separen 2 punts. Mantenir l'olfacte golejador serà clau. De fet, els de Pirri són, amb diferència, el màxim realitzador del grup amb 28 gols. Nuestro juego es para crear ocasiones de gol y generar muchísimas ocasiones de gol y si generas muchas, pues es normal que marques. Quizá a lo mejor no tantas como o tener el 100% de acierto, pero sí que contaba con tener como el 50% de acierto, ¿no? Y eso es lo que creo que estamos consiguiendo en cada partido. Sí, para mí es muy importante. Yo creo que cuanto más repartido esté el marcador o el casillero de marcador de goleadores, yo creo que es importante. No hay dependencia absolutamente de nada ni de nadie. De fet, 6 jugadors totalitzen pràcticament aquest particular rànquing. El capità Jaime, que es va perdre l'últim partit per sanció, n'ha marcat 6. El segueixen Carles Montoro amb 5, David Batanero amb 4, Marc Vilajosana, Víctor Merchant i Àngel Pérez amb 3. En total, 24 dels 28 gols de l'equip. No deixem el futbol. En Rafa Bermejo ja mana la Unió de Futbol Base Jabaquí-Terrassa. Aquest dimecres al vespre, el tècnic barceloní ha dirigit el seu primer entrenament al capdavant del primer equip juvenil. Bermejo substitueix José Alcaraz, que va presentar dilluns la seva dimissió per la dinàmica negativa de resultats del Java, que es troba ara mateix en zona de descens de la Divisió d'Honor. Així doncs, el nou inquilí de la banqueta garenca s'estrenarà aquest proper dissabte i serà en un partit de màxima exigència, ja que el Javac visita el segon classificat, el Mallorca, en el darrer compromís de la primera volta. Actualment el Javac ocupa la 14a posició amb 8 punts, amb un balanç d'una victòria, 5 empats i 8 derrotes. El 12è lloc, que marca la permanència a la categoria, l'ocupa el Saragossa i està ara mateix a 5 punts. Sabadell acollirà des d'aquest divendres i fins diumenge el Campionat d'Espanya Absolut de Natació en Piscina de 25 metres. Hi participaran 641 nedadors procedents de 131 clubs, entre ells l'elit de la natació espanyola, encapçalada per Mireia Belmonte, que la setmana passada va brillar al Mundial de Doha. El Club Natació Terrassa prendrà part amb 18 nedadors i amb el propòsit de fer un bon paper en el primer gran campionat de la temporada. Les opcions de medalla en categoria masculina passen per Albert Puig, Juan Francisco Segura i Héctor Monteagudo. En l'apartat femení, tot i la lesió d'hèrnia discal que arrossega Carla Campo, té molts números de pujar al podi, així com Carmen Herrero. També els relleus del 4x200 metres lliures aspira a algun metall. Miguel Vázquez, entrenador del primer equip del Club Natació Terrassa, assenyala que els objectius del club són, sobretot, col·lectius. Referentes que había ya en el club, como Albert, como Carla, siguen estando ahí porque tienen un nivel muy alto y además creo que van a dar un paso adelante. Pero sí, se incluye gente que ya en otros clubes habían estado dentro de estos valores, digamos, como Juan Francisco Segura, Carmen Herrero, Héctor Monteagudo. Y yo creo que es quizá lo que más ilusión me da, gente que pues bueno, había estado un poquito en la parte media del nivel nacional, que me da la sensación que darán un salto de calidad. Creo que en general, sobre todo lo que decía el la parte media del equipo ha dado un salto de calidad a nivel de entrenamiento. Creo que se va a reflejar a nivel de competición y este fin de semana lo comprobaremos.
Diumenge es disputa el 6è Duatló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa, que organitza el Club Natació Terrassa i que aplegarà més de 700 participants. La prova està inclosa en el Circuit Català de Duatló de Muntanya i en la Lliga de Clubs. El 6è Duatló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa aplegarà més de 700 participants el proper diumenge 14 de desembre. La prova, organitzada pel Club Natació Terrassa, està inclosa en el Circuit Català de Duatló de Muntanya i en la Lliga de Clubs, en el marc del calendari de la Federació Catalana de Triatló. Els impulsors parlen ja d'èxit participatiu i esportiu, ja que comptarà amb l'assistència de figures destacades com Just Societs, Anna Cos, Ismael Ventura i Mercè Tosell. La cursa de muntanya, que arrencarà a les 9 del matí, constarà de 10 quilòmetres de recorregut a través del Parc Natural de Sant Llorenç. Pel que fa a la duatló de muntanya, que començarà a 11:15, tindrà un format de 3 sectors, 6 quilòmetres a peu, 20 en bicicleta tot terreny i, finalment, 3 quilòmetres més de cursa a peu. En aquesta 6a edició hi ha pocs canvis en el circuit i només s'hauran de salvar alguns camps llaurats pels que no s'hi podrà passar. La ventada d'aquest dimarts, però, obligarà a revisar exhaustivament la zona. 3 dies abans tenim la gran ventada i ara tenim el circuit una miqueta potes amunt, però bueno, farem l'impossible perquè estigui net, es pugui fer tant la cursa com la duatló. I la gent que ens ha donat una vegada més la seva confiança per venir a la duatló i a la cursa, pues que gaudeixin d'un gran dia d'esport. La sortida i l'arribada de totes dues proves s'ubicaran al carrer de l'Estatut amb l'avinguda La Cetània a Can Roca i els serveis als corredors a les instal·lacions del club al Pla del Bonaire. A més, els participants rebran una bossa d'obsequis, es farà un sorteig i hi haurà xocolatada per tothom. Com en d'altres edicions, l'esdeveniment esportiu tindrà un vessant solidari. 50 cèntims de l'import de la inscripció de cada participant es destinaran a la Marató de TV3. Doncs, David, una cita habitual, la de cada diumenge, quan s'apropa el Nadal, aquesta duatló i cursa de muntanya, pels amants del running, pels que els agraden també la bicicleta, i també molta paciència pels veïns que viuen per la zona de Can Roca, que serà un diumenge mogudet. Haurà... I també pels que més preparats estan, que no és fàcil. Sí, evidentment que han d'estar molt ben preparats per fer-ho. Gràcies, Joan. Vinga, ens veiem. Adéu. Doncs res més. Gràcies per la seva atenció i recordin que poden seguir informats al terrassadigital.cat o a través de les nostres xarxes socials. Bona nit i que descansi.